jo pense que totes les comunicacions haurien de produir-se sempre en el marc del respecte. És de veres que assistim en les xarxes socials, sobretot a moltíssima agressivitat, que jo crec que col·lectivament com a societat ens hauríem de fer mirar. No? Jo penso que la millor manera de relacionar-nos entre els éssers humans és des del respecte, el diàleg i també des de la consciència que tot el món ens podem ensenyar uns a altres, no? I que totes les persones tenim dret a opinar independentment de lo encertades o no que a uno li puguen pareixer que són les opinions d'altres. No?